Molt bé, vull fer-me una casa de fusta, però ara tinc una altra pregunta. Quan es triga a construir-la? És més ràpid que una d'obra convencional? Efectivament, un dels trets diferencials de la construcció en fusta és la rapidesa del procés constructiu. A veure, no és que es faci en un 3 i no res, però sí que és cert que hi ha força parts que són molt més ràpides que en l'obra convencional. Evidentment, tot depèn de cada tipus de casa i de projecte, i hi ha molts elements que poden fer variar la durada de tot plegat. En definitiva, no és una ciència exacta. Però, tot i així, ara en farem un aproximat pas a pas. Abans de posar la primera pedra, o la primera fusta, cal tenir un bon avantprojecte i fer un bon pressupost. Tant si és una casa dissenyada per l'Oficina Tècnica de Fustec com si ho és per un estudi d'arquitectura extern, el client i Fustec acorden un pla de treball i signen un contracte. Això pot trigar un parell de mesos. És a partir d'aquesta signatura del contracte que es fa la bestreta i comença l'aventura de veritat. El projecte bàsic i el projecte executiu són els que hem de presentar a l'Ajuntament perquè ens donin el permís de construcció. Depenem, doncs, del que trigui l'Ajuntament a tramitar aquest permís, però hem de comptar que, com a mínim, seran 2 o 3 mesos. També és el moment ideal per fer l'alta dels subministres. Això sol portar temps, així que, com més aviat ho fem, millor. Ens estalviarem algun mal de cap i endarreriments a l'obra. Ara sí, mans a l'obra. Una de les primeres coses a fer és preparar bé el terreny. Cal fer els estudis topogràfic i geotècnic per saber com és la terra sobre la que construirem. Es comença per fer el replanteig i el moviment de terres, per posteriorment fer la fonamentació, que sol ser una llosa de formigó sobre la que reposarà la casa. Si no plou, perquè quan plou no es pot formigonar, hem de comptar entre 1 mes i mig i 2 mesos per aquesta part. I per fi, la casa. Però atenció, perquè en aquest cas la casa no es comença a construir sobre el terreny, sinó aquí, al taller de Fustec. Amb el dibuix 3D del projecte a les mans, les màquines de control numèric tallen les peces al mil·límetre. Un cop les tenim totes, es fa un premuntatge de l'estructura de la casa aquí mateix al taller, on ens assegurem que tot encaixa i es prepara per portar-la al terreny. Sorprenentment, aquest és el procés més ràpid de tots. En només 3 o 4 setmanes ja pots tenir casa teva muntada dalt del camió. Muntada, no, carregada al camió. Després del taller ve un altre dels moments màgics, muntar l'estructura sobre el terreny. I diem màgic perquè també és molt ràpid. La carcassa queda col·locada i coberta d'aigües aproximadament en 2 setmanes i la resta del paquet estructural i de tancaments es completa durant el següent mes. En 1 mes o mes i mig, com a molt, ja tenim l'estructura de la casa posada a lloc. Increïble, oi? En el cas de les finestres també podem guanyar temps. Bé, les finestres triguen sempre el mateix a fabricar-se. La qüestió és quan les podem encarregar. En el cas de l'obra convencional, no podem fer les finestres fins que no s'ha fet la casa. És a dir, fins que no tinguem els forats exactes a l'obra, no podrem tenir les mides exactes de les finestres. En el cas de la fusta, això és diferent. Fixeu-vos en aquesta peça, per exemple. Això és un pèndol d'una encavallada, no és una finestra, però fixeu-vos en el tall, és absolutament mil·limètric. Què vol dir això? Doncs vol dir que podrem encarregar les finestres molt abans. Per què? Doncs perquè les mides que surten, que apareixen en el dibuix 3D, seran exactament les mateixes que les que ens trobarem a l'obra. Res de sorpreses. Ara cal tenir una mica de paciència. La fase d'instal·lacions és la més laboriosa. Cal fer les coses amb molta cura per evitar problemes posteriors. Tubs d'aigua, de climatització, de llum, de domòtica... Un autèntic laberint que cal deixar molt ben acabat i molt ben registrat, perquè, més endavant, un cop tapat, sapiguem com accedir-hi. En total, aquesta fase d'instal·lacions i d'acabats pot trigar entre 6 i 8 mesos, ja que s'allarga pràcticament fins l'entrega de claus. A mesura que els industrials van enllestint les instal·lacions, s'apliquen els acabats com els enrajolats i els paviments, es col·loquen els parquets o es munta la cuina. Pintura, portes i sòcols es deixen pel final. Finalment, cadascú es decora la casa a la seva manera. I si mai heu entrat a una casa nova, ja sabeu que, bé, aquest procés es pot eternitzar una mica. Però, en aquest punt, tant se val, perquè ara ja estàs gaudint de casa teva. Tot s'anirà fent. En resum, tot i que cada casa és un món, una bona casa de fusta feta a mida pot estar enllestida en 10 mesos a partir del moment en què s'obté la llicència municipal o es confirma el pressupost. I a partir d'aquí, doncs, tota una vida per gaudir-ne.